Internacional dels Drets Humans. Cada 10 de desembre se celebra el Dia Internacional dels Drets Humans, coincidint amb l'aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans, promulgada el 1948. Va ser 2 anys després de la seva aprovació, el 1950, que l'Assemblea General de les Nacions Unides va proclamar el 10 de desembre, avui, el Dia Mundial dels Drets Humans. Han passat 71 anys d'aquella efemèride, però, lamentablement, la situació que vivim avui està lluny, molt lluny de ser mínimament acceptable. Patim veritables epidèmies que incrementen i degraden la nostra societat. Desigualtats, pobresa extrema, exclusió i discriminació, violència de gènere, escalfament global, autoritarisme, xenofòbia, injustícies, moltes injustícies socials. Avui volem parar atenció en tots els drets humans, tant els civils i polítics com els econòmics, socials i culturals. En particular, volem posar especial èmfasi en la greu afectació que estan patint els serveis públics, que són un instrument fonamental per reconduir una situació que està sent insostenible i que empitjora dia a dia, tant a nivell global com local. La gran banca i les empreses multinacionals proclamen amb desvergonya els seus lucratius èxits, els seus beneficis desmesurats i sovint il·legítims, mentre imposen polítiques neoliberals radicals a base de retallades, austericidis i privatitzacions. Les condicions de vida de la gran majoria de la població empitjoren fins a fer-se insuportables. La sanitat, l'educació, les pensions, els serveis socials, la dependència, la reinversió són cada cop més objectiu d'externalització i mercantilització impune, recolzant-se precisament en estratègies de la Unió Europea, que promulguen directives cada cop més depredadores de l'espai públic. Per aquest motiu, des de fa uns quants anys, col·lectius i entitats socials, com les que conformem ara la plataforma Aturem la Llei Aragonès, denunciem agressions per parasitació i atac a la gratuïtat, universalitat i qualitat que volem dels serveis públics destinats a garantir els drets fonamentals de totes les persones. A Catalunya, aquest deteriorament està particularment afectat per un retrocés sistemàtic de la inversió pública. I és en aquest marc que emergeix un projecte de llei al Parlament proposat per un govern de la Generalitat, promogut des del Departament d'Economia i Finances, que planteja, com sabeu, una llei de contractes de serveis a les persones, coneguda popularment com a Llei Aragonès, en deshonor al vicepresident del govern, aquest Pere Aragonès, que lidera aquesta iniciativa amb la que volen perpetrar el blindatge del mercat i fer-ho amb urgència, amb premeditació i sense escoltar ni respondre al requeriment reiterat del diàleg social amb la ciutadania empoderada que s'ha mobilitzat, que ens estem mobilitzant avui en contra d'una llei que reguli per contracte els serveis bàsics. Estem parlant des de la constituïda plataforma Aturem la Llei Aragonès, de la que avui formem part activa més d'un centenar d'entitats, eminentment socials, organitzacions ciutadanes diverses, sindicats i marees. Tractem d'evitar la imposició d'una normativa que diu emparar-se en les directives europees, la 23 i la 2414, en una lectura perversament neoliberal, a fi de blindar, facilitar, avalar i estendre la externalització, privatització de tot tipus de serveis públics ofertats des del sector empresarial i lucratiu, amb el conseqüent efecte i desmantellament del sector públic fins a arribar a qüestionar la seva mateixa existència. En una jornada com la d'avui no commemorem, denunciem. És imprescindible denunciar aquesta agressió tan greu com premeditada a la nostra sanitat, a la nostra educació i a tots els serveis socials convertits en objecte de desig del mercat. Hem de posar en evidència les tàctiques de lliurament i venda dels drets d'allò que vam dir una vegada mitgestar del benestar, que un cop més implementen en especial violència i precocitat a Catalunya.
En un futur tremendament pròxim no hi haurà res a celebrar un dia com avui, perquè aquesta declaració dels drets humans serà només un borrós record en les conquestes socials aconseguides pels pobles d'una Europa, una altra Europa, convertida ja en un mer feu del mercat. Per això diem no a la privatització. No a la privatització!